promesa que ens deixares, amb les coses senzilles, amb la terra entre els dits. Seguiré amb l'enyorança a les finestres, amb les cançons d'Ovidi, amb les lluites... Hem de ser realistes i pensar que la cosa està difícil, que la situació és complicada. En una llengua minoritzada com la nostra, competir en castellà, però també en l'anglès, a nivell cultural i en tots els àmbits és complicat. Però hem de ser conscients que per primera vegada en la història tenim una generació de joves que ha crescut amb una mentalitat diferent i que està fent un esforç per canviar aquest curs de la història, no? Jo crec que hi ha una cosa que ens singularitza en el món. Nosaltres, l'única cosa que ens fa diferents és tindre una llengua pròpia. Tota la resta de coses podem ser uns europeus normals, uns mediterranis normals, i allò que fa que nosaltres puguem aportar alguna cosa al món, que puguem fer una contribució al món, és el fet de ser valencians i de tenir una llengua compartida amb catalans i balears. Volem estar en el món sent autèntics, sent el que som, no una fotocòpia ni un McDonald's. Volem ser el que som i projectar-nos al món en la nostra llengua. Ensenyar-te en valencià te permet avançar en el castellà i avançar en el plurilingüisme. Aquest és el futur. El futur no és el monolingüisme del castellà, és el plurilingüisme, el valencià és el que obre la porta a aquest plurilingüisme. Depèn del sentiment nacionalista, en el sentit ple de la paraula, depèn de que els valencians se senten realment valencians. Si se senten valencians, la llengua pot aguantar. Si no se senten valencians, si n'hi ha una desvalencianització progressiva, evidentment, feina se va. La societat és una societat viva, és una societat que es medita. I allí tens els músics, allí tens el moviment d'escola en valencià, allí tens molts fenòmens que es donen i que pense que poden projectar-se a nivell més general, per què no? Jo penso que el futur de la llengua no està predeterminat, que la llengua són les persones, que les persones tenim una capacitat gran o podem tindre empatia i que si tenim ganes i tenim la suficientment intel·ligència de buscar complicitats, jo penso que podem tirar avant. La llengua viu, la llengua està viva, gràcies als nostres pobles, a la nostra gent, a la gent major, a la gent que ha sabut viure en valencià i que ha sabut entendre que el valencià és la seva llengua, no sols perquè sigui una llengua, sinó perquè té una referència cultural i social. Eixe és el desig per al futur. El desig és un autèntic bilingüisme. I el que hem de desitjar és que realment, contràriament com ha anat passant fins ara, per poc que aposten les institucions públiques valencianes, el nostre govern i els nostres ajuntaments per la promoció de l'ús del valencià, pensem que realment tenim molt de camp per córrer i que pot arribar a ser, evidentment, la llengua de referència en el país. Diuen que la voluntat és l'última cosa que se perd i a més la nostra responsabilitat és intentar-ho, no guanyar, és intentar-ho. Seguiré, encara amb el mateix coratge, encara amb la mateixa il·lusió.